Com esteu? Jo tinc ganes d'explicar-vos alguns temes relacionats amb la retaulística del Principat durant l'època del Barroc. Abans us vull dir que a mi m'agrada pensar que aquestes darreres dècades, tant a Andorra com a Catalunya, la relació del públic cultural amb el patrimoni d'època moderna ha millorat i s'ha fet més intensa. Crec que ara vivim en un temps que m'agrada anomenar de reconciliació envers aquella memòria, ja que comencem a percebre els fets artístics que es van esdevenir a Catalunya, a Andorra, també a la Catalunya del Nord, durant els segles XVII i XVIII, completament alliberats de prevencions, suspicàcies o prejudicis que fins fa no tant emboiraven la historiografia de l'art i l'opinió cultural, que fins i tot havien estigmatitzat durant segles la producció cultural del segle XVI, del segle XVII i del segle XVIII, titllant-la de decadent o considerant-la insubstancial. Ara, en canvi, som conscients de la gran presència patrimonial dels segles moderns, de com han canviat la fesomia de les antigues parròquies medievals i, sobretot, dels nombrosos relats i del gran interès d'aquests relats que susciten. De manera que no, jo crec que ara ja no ens costa gens d'admetre que aquells van ser segles decisius per a la configuració d'una cultura visual, d'una gran cultura visual que ben mirada, ben analitzada, m'il·lumina aspectes molt interessants de la vida dels homes i les dones de l'època, dels homes i les dones també més de les capes més senzilles de la societat de l'època, dels pagesos, dels ramaders, dels menestrals, dels notaris, dels rectors d'aquella època, no tant de l'aristocràcia glamurosa dels grans palaus europeus, però en canvi sí una gent i unes històries molt arrelades a la vida quotidiana, molt arrelades al territori. Per tant, com us dic, són tants els relats que ens proposen els retaules que només em podré introduir uns poquets a manera de tastet. En particular n'hi ha un que trobo molt interessant, encara que és una mica més, diguem, conceptual, és la reflexió sobre la tipologia del retaule i la seva funció, el seu paper com a prodigiosa màquina comunicativa que, tot i que manté durant segles la seva naturalesa essencial, aquesta naturalesa de pantalla monumental, més o menys, segons les possibilitats de cada parròquia, dreçada darrere dels altars i dividida en carrers i en pisos ocupats per fornícules, taules, relleus i figures. Tot aquest concepte no variarà durant segles. Els retaules durant el segle XVII i XVIII pateixen importants transformacions de caràcter tipològic i també en el sistema ornamental. Abans, però, havia preparat aquestes imatges per recordar-vos que, de vegades, alguns relats que podem reconstruir en territori andorrà també són decisius per completar llacunes de desconeixement que té la història de l'art català, provocades per les gravíssimes pèrdues de patrimoni religiós que es van produir durant l'estiu de 1936 a conseqüència de la fúria iconoclasta, que per raons òbvies no va afectar el Principat d'Andorra. Ara sí, com us deia, malgrat la continuïtat conceptual i de la funcionalitat
de les màquines del retaule, les màquines reticulars del retaule. També és veritat que el Principat d'Andorra, al llarg dels segles XVII i XVIII, presenciarem dos moments capdals d'aquesta evolució. Una evolució que va seguint amb un cert retard els canvis dels llenguatges arquitectònics consolidats a l'Europa contemporània, l'Europa que anomenem de la contrarreforma, perquè en la nostra etapa el discurs dels retaules és derivat de les directrius de la teologia, de la moral pròpia de l'Església Catòlica que va sortir del Concili de Trento, és a dir, l'Església contrarreformista. Ara, aquests canvis bàsics, fonamentals, que notarem en la tipologia del retaule, ens porten d'observar a principis del XVII, unes estructures organitzades d'acord amb un sistema arquitectònic i ornamental que encara és propi del tardo Renaixement i que anomenem vinyolesc, perquè els elements i la seva formalització depenen, sobretot, del dictat del Tractat d'Arquitectura de Jacopo Barozzi de Vignola, la Regola, que es va publicar en italià el 1562 i es va traduir en castellà el 1593. Per als retaulers, per als artesans de retaula, aquest tractat esdevé un manual de gramàtica, del qual, però, en bona part, gràcies a les diàfanes i monumentals làmines que contenia. Però aquests retaulers en feien una interpretació molt, molt lliure, ja que sempre l'exhibien recobert d'un maquillatge ornamental, diguem, bastant gruixut, un maquillatge ornamental, un sistema ornamental molt fantasiós que és absent en els manuals d'arquitectura clàssica. Bé, en tot cas, Vignola marca la retaulística a Andorra fins ben bé a l'últim terç del segle XVII. I, en fi, ens dona fruits força elegants, fins i tot des del punt de vista arquitectònic o del llenguatge, molt elegants, com aquest retaule de la capella de Sant Bartomeu de Sant Julià de Lòria. Aquest sistema té una gran vigència al Principat fins que, a finals del segle XVII, penetra l'ordre i en el repertori dels retaulers penetra l'ordre salomònic. És a dir, el primer element estrictament barroc que apareix al Principat i que s'exhibeix d'una manera esplèndida al retaule de Sant Joan Baptista de l'Església de Sant Esteve d'Andorra la Vella. És un ordre de clara simbologia eucarística i triomfal, perquè mitjançant aquestes ornamentacions que observeu, de pàmpols, de sarments, de raïms i de pelícans, vol evocar el sacrament de l'Eucaristia i perquè tenia una història mítica, legendària, vinculada al Temple de Salomó de Jerusalem i també perquè era un ordre, aleshores, d'un prestigi, podríem dir, global, pel fet de que Bernini l'havia utilitzat per proclamar l'altar més important del catolicisme, el de Sant Pere del Vaticà. La columna de forma entorcillada apareix ja tímidament a les estructures d'Isidre Clusa de finals del segle XVII, però, com us deia, és, en fi, en els retaules d'en Camp, sobretot, encara, diguem, compartint retaula amb fórmules vinyolesques, però on eclosiona, com us he indicat, és el retaule de Sant Joan Baptista. Aquest ordre dominarà la retaulística fins durant la primera meitat, diguem-ho en breu, durant la primera meitat del segle XVII. I només notarem que es comença a diluir
entorn de 1730 o 1740, en què ja la veiem prenent un aire molt estilitzat en aquest retaule de Sant Antoni de Sant Martí de la Cortinada, i començarà a esvair-se el Major de Santa Coloma, un conjunt en el qual, si observeu les columnes del primer i del segon cos, el motiu salomònic ja es comença a esvair. Només és recordat, evocat ja d'una manera somorta, amb la cinta helicoidal que revesteix els fustos de l'acabament, d'acabament bulbaci i d'aparença jaspiada. Una evolució semblant, i per tant un segon relat a propòsit dels retaules, sempre molt lligada encara als criteris i a les metodologies més característiques de la història de l'art, es podria fer sobre a l'entorn de l'evolució del llenguatge dels pintors i dels escultors que elaboren taules, teles, narratives i també les figures dels retaules. En aquest sentit també trobaríem, o en aquest apartat també descobriríem, una evolució de posicions, diguem, formals i estilístiques pròpies del tard del Renaixement, encara vigents durant bona part del segle XVII, fins la irrupció de les primeres fórmules barroques. Crec que poder, per sintetitzar-ho tot plegat, o per explicar un element interessant relacionat amb tot plegat, el millor és que us faci notar que la manera com els artesans del retaule actius al Principat segueixen, ni que sigui a distància, els corrents internacionals del tard del Renaixement i del Barroc, gràcies al vehicle de comunicació de les idees estètiques i de les invencions artístiques, que era l'estampa de traducció internacional, que creaven excel·lents gravadors europeus que passaven a la planxa de coure invencions dels millors artistes dels centres d'avantguarda. Jo us ensenyo un parell d'exemples, tant de les estampes que impacten en la plàstica andorrana del XVII en sentit o en moda tardorrenaixentista, que són estampes, ara us ho ensenyo, de Gil Sadeler, del seu cosí Johann Sadeler, del romà Rafael Schiaminossi o del pintor i gravador de Harlem Hendrik Golsius. I també us en ensenyo algunes, les havia ordenat al revés, veig, perdó, no, ja les havia ordenat bé, algunes que delaten ja impactes barrocs, però molt a principis del segle XVIII, obres de Gerhard Ederling o també obres de Pietro del Po, com aquest Sant Miquel de Guido Reni, que ja veieu que d'una manera molt precària un anònim va intentar reproduir en el retaule major, el segon retaule major de Sant Miquel de Fontaneda. És a través d'aquestes estampes que entren a Catalunya també i a Andorra doncs les modes i les fórmules estilístiques, compositives i figuratives pròpies del tard del Renaixement, o ara us estava mostrant, m'estava entretenint, també les fórmules barroques que apreciem ja en peces tan emblemàtiques del patrimoni andorrà, com aquesta Pietat amb les ànimes del Purgatori, com la bellíssima Immaculada de Casa Rossell, la millor escultura pròpiament barroca del Principat, o com les obres de Viladomat a Sant Julià de Lòria, l'autor del gran cicle pictòric del barroc al Principat de Catalunya, en aquest cas el cicle de Sant Francesc, que avui en dia es conserva en el MNAC. Bé, us deia que l'estampa, evidentment, té un paper primordial, fonamental, decisiu en la construcció dels repertoris compositius i figuratius dels pintors i escultors vinculats a l'elaboració de retaules. Veieu la Pietat gravada per Pietro del Po sobre una gran creació d'Annibale Carracci, que és reproduïda força mimèticament, però canviant-li el context temàtic en el quadre de les ànimes del Purgatori. I també veieu un exemple d'una estampa de Cornelis Cort que intenta ser replicada amb recursos
molt esquifits per un anònim que n'aprofita el que pot adaptant-les a un codi que jo diria que gairebé és un codi desestilitzat, perquè ens trobem davant d'un artista, com altres que n'hi ha al Principat, que treballen amb uns recursos, diguem, tècnics bastant consistents, però en canvi amb uns recursos artístics molt limitats, sinó, com he dit abans, esquifits, particularment per allò que en diem, pel que fa allò que en diem el domini dels recursos de la naturalitat persuasiva, de la capacitat narrativa, de la capacitat de representar les anatomies, de la capacitat per representar les expressions, de gesticular d'una manera narrativament eficaç, etc. En tot cas, aquest vincle amb les estampes és molt interessant i sempre s'ha d'analitzar en termes de la traducció de l'idioma dels inventors i dels grans gravadors internacionals al que en podríem dir els dialectes artesanals dels nostres pintors i els nostres artesans. També són el diàleg amb les estampes i l'observació d'aquests detalls que des del punt de vista de la naturalitat són francament poc satisfactoris, també ens crida l'atenció sobre un altre aspecte que, en parlar de retaulística i en valorar-la, hem de tenir present. Aquests arguments ens han de recordar que la feina dels artesans del retaule depenia, el valor de la feina dels artesans del retaule depenia menys de la resolució d'una imatge en particular o d'un relleu puntual i molt de l'efecte del conjunt, que la seva feina, almenys pel que nosaltres considerem que diguem, era l'ull de l'època, es devia valorar en funció de l'efecte general dels retaules, de la seva capacitat més o menys reeixida per abocar una fulgurant ficció sobrenatural en l'absis dels temples o a l'interior de les capelles, de crear un bon sistema ornamental en els espais sagrats, de construir ambients en els que es podia abocar un ecosistema espiritual que propiciés la, diguem, formes de mediació amb el més enllà o amb les devocions invocades. Per valorar, de fet, l'efecte d'aquestes obres, justament ens hem d'esforçar a penetrar, a captar això que fa un moment he anomenat l'ull de l'època. I per fer-ho hi ha una sèrie de criteris que crec que són decisius i que vull compartir amb vosaltres. En primer lloc, perquè, en fi, ho poseu a prova quan passegeu per les vostres esglésies o per les esglésies dels vostres comuns. Per exemple, hem d'estar persuadits de que les imatges que es fabricaven en aquesta època, que fabricaven aquests retaulers, eren de les poques que les persones d'aquell temps podien veure. I la majoria d'aquestes imatges es concentraven a l'interior dels temples. I la majoria de les imatges que hi havia a l'interior dels temples, diguem, es mostraven en el context de retaules, justament. Per això sabem que hem de ser conscients que aquelles imatges tenien un poder enorme que ara és difícil que nosaltres puguem mesurar, ja que vivim inundats d'imatges. A més, són imatges que ens parlen de la manera com els homes i les dones de l'època moderna les utilitzaven i alhora n'eren l'objectiu. I que, si volem llegir-les bé, les hem d'integrar en l'ecosistema de la religiositat dictada per l'Església, apresa i viscuda i proclamada a l'interior dels espais de culte o de la vida religiosa, i que, atenció a això, crec que això és important, que confiava molt, podríem dir fins i tot a cegament, en la intercessió dels sants i de la Verge, i també confiava en l'eficàcia d'invocar-los i, a més,
tenia fe, bé, la paraula que aquí no va bé, tenia també confiança en el poder persuasiu i catequètic d'aquestes imatges. I, a més, era un món que havia, en aquest cas, gràcies a la pressió de l'Església catòlica, a l'acció de l'Església catòlica, és un món que havia aconseguit d'interioritzar en la congregació la convicció que la cura i l'ornamentació dels espais sagrats era una forma poderosa de manifestar la fe i una obra pietosa de gran eficàcia. Crec que és en aquest context, o tenint en compte aquest context, que també apreciem millor les històries que s'expliquen en els retaules. Històries que podem explicar assenyalant o abocar assenyalant la convivència entre tres formes devotes. En primer lloc, o temàtiques. En primer lloc, les expressions devotes en favor del santoral tradicional, dels titulars de les parròquies, dels sants i de les devocions vinculats a la història i a la peripècia local, o les creences lligades a la concreta història quotidiana d'aquells homes i aquelles dones, és a dir, que expliquen l'adhesió i, per tant, la presència d'uns sants i no d'uns altres, generals, evidentment, com Sant Cerny, sants de vida i mort exemplar, o sants vinculats a la història parroquial, com Sant Miquel o Sant Pere, però també sants connectats a històries que els feien mereixedors d'una fama, d'una aura de protectors sobre collites, sobre ramats o sobre malalties i tempestats, com Sant Sebastià, Sant Roc o Santa Bàrbara. En segon lloc, trobarem a dintre dels retaules la presència, o assenyalaré la presència, de devocions tradicionals, de fons tradicional i antic envers la Verge Maria i Jesucrist, però que a partir de la Contrareforma prenen noves formes d'una gran eficàcia i d'un alt poder persuasiu. Són les devocions al Roser, les proclamacions eucarístiques del Santíssim, el culte a la passió, als dolors de la Mare de Déu o de la passió de Crist, de la Puríssima Sang, i també el record de les ànimes mitjançant la invocació de la Verge del Roser. Finalment, un tercer bloc de presències que descobrim si mirem els retaules amb atenció, ens presentarà el que podríem anomenar les noves estrelles del santoral, és a dir, figures de sants i santes canonitzats durant el segle XVII, del qual en Andorra els protagonistes, diguem, més perseverants seran, com veieu a la diapositiva, Sant Isidre, passarà a ser el titular, diguem, el protector dels pagesos, dels llauradors, sobretot, i Sant Francesc Xavier, aquest darrer promogut pels jesuïtes que tenien col·legi a la Seu d'Urgell. L'adhesió envers tots ells, aquests personatges sobrenaturals, o els conceptes teològics entorn de la Mare de Déu, com ara el pensament immaculista, ens permet, per acabar, explicar els retaules com escenaris, on s'exhibeixen i s'expliquen els anhels dels comuns i de les parròquies, els lligats a la seva relació amb la realitat quotidiana i amb la seva visió espontània, intuïtiva del més enllà i del paper que el sobrenatural exerceix sobre les nostres vides o les seves vides,
com les conviccions que proclamava l'Església més institucional a còpia de decrets, per exemple, sinodals, promoguts des de la Seu d'Urgell, des del bisbat de la Seu d'Urgell, a còpia de catequesis, per exemple, setmanals, o a còpia de sermons, moltes vegades dictats per predicadors que arribaven dels convents de la Seu. Bé, gairebé se m'haurà acabat el temps, però no voldria acabar aquesta panoràmica sense esmentar, perquè abans aquí, i he fet un esment inconscient a través d'aquesta preciosa diapositiva. Volia acabar sense dedicar uns segons a recordar que l'efecte del final de les figures, dels relleus i dels conjunts depenia d'una manera decisiva de la tasca dels daureadors i dels policromadors. Les imatges que veiem sovint les valorem només per la feina del pintor i del escultor, i també les hem d'aprendre a valorar per la feina del daurador, ja que bona part del poder comunicatiu i persuasiu de retaules descansava en l'efecte refulgent d'or i en l'acoloriment de les carnacions de les figures i dels detalls ornamentals de la indumentària i dels escenaris que s'obtenia combinant el daurat amb pa d'or, l'estofat aplicat a sobre a pinzell i molt variades estratègies de gran saviesa, que delaten una gran saviesa artesanal i un gran coneixement dels materials, de gratat, de punxonat, de la capa d'or superposada, de la capa de color superposada d'or, que revestia els relleus i la imatgeria, de manera que al final era l'art dels aquests pacients policromadors que transformava la feina dels imatgers en un objecte opulent, en una autèntica joia de fusta. És, en fi, l'última cosa que crec que us puc dir, perquè em sembla que el temps se m'ha esgotat, però a més em escreix. Moltes gràcies i fins a la propera.